I ens trobem a l'estand del Centre Sanitari Can Móra amb la Consolació i la Beatriz, que són de la Direcció General. Quin és l'objectiu d'estar avui aquí en aquesta segona edició del Sant Cugat Experience? Realmente nos gusta siempre participar en todos los eventos que San Cugat, la población de San Cugat o el ayuntamiento o cualquier entidad pues organice. Nos parece que es muy importante participar en todos los actos que podamos. Siempre estamos apoyando lo que es la población y las ideas creativas de la población. Perquè, Consolació, quan va néixer el Centre Sanitari de Can Móra? El Centre Sanitari de Can Móra nació en el año 92. Bueno, en sus inicios contaba solamente con 4 personas, que era José Ignacio Cañones, Teresa Crespo y una secretaria que teníamos en sus inicios, que era Concepción Muñoz. Y a partir de ahí realmente fuimos evolucionando constantemente. Es una empresa que tiene como vida y ha ido generando nuevos puestos de trabajo, nuevas evoluciones, y ahora realmente Beatriz lleva toda esta parte, que es una parte muy importante, que hemos creado 4 unidades para con este fin poder atender desde todos los ámbitos a toda la población que quiera acudir a nuestro centro. Llavors, Beatriz, explica'ns quines són aquestes 4 unitats. Les 4 unitats que formem al Centre Sanitari Can Móra és la unitat general, que és dedicada especialment a adults. Busquem totes les especialitats per donar un servei global a la població. Després, un espai reduït pels nens, un espai especial pels nens, a la unitat pediàtrica. A l'espai de medicina estètica, on podem buscar un benestar físic de les persones, i a més l'hem creat últimament el de bioreguladora i esportiva, on ja acabem de complimentar el que ens faltava ja com per donar un servei global a la població. Doncs, si us sembla, nosaltres anem a conèixer aquestes 4 unitats i els seus especialistes. Sí, així que anem a conèixer-los. Coneixem la unitat general d'adults amb el doctor Cañones i també amb la Mari, que és la secretària d'aquesta unitat. Què és la unitat general d'adults? Bueno, nosaltres intentem donar un tractament molt proper a la gent, intentem solucionar el problema de salut que té el pacient i si no el podem solucionar, derivar-ho a l'especialista oportú. Perquè què oferiu en aquesta unitat? Bueno, fem des de la revisió d'analítica general, l'estudi de la pressió arterial, mirar una mica si té algun problema concret i a partir d'aquí pues, completar-ho i tenir la revisió que toca per l'edat que té cada pacient i poder fer una bona prevenció. Perquè això és important, la prevenció. En medicina és importantíssim, oi? És un dels factors més importants en aquest moment, és el que allarga més la vida. Cada quan recomaneu als especialistes fer una bona... Si el pacient està perfectament, una vegada a l'any. Si el pacient té algun problema, cada 6 mesos, cada 3, depèn ja de la causa del problema. I per tant, jo si em vull fer ara una... que em miri bé el doctor Cañones, Mari, informa'm, quan puc contactar amb vosaltres, quan puc venir? Doncs mira, de dilluns a divendres, de 8 de la matí a 9 de la nit, inclús els dissabtes, de 8 del matí a 2 del migdia. Perfecte. Doncs vés-me reservant cita, eh? Molt bé, encantat, gràcies, eh? I estem amb la unitat de pediatria del Centre Sanitari Can Móra, amb la seva coordinadora, la Montse Francisco, i la secretària Montse Lozano. Benvingudes a les dues. Quin servei oferiu des d'aquesta unitat? Doncs des de la unitat pediàtrica de Can Móra s'intenta oferir cada dia doncs, un servei dedicat exclusivament als nens de Sant Cugat, des de tots els àmbits, tant de salut com d'especialitats pediàtriques, que puguin ajudar a la població de Sant Cugat. A més, amb una medicina de qualitat, com s'aconsegueix? S'aconsegueix doncs, poder comptar amb diversos i molts professionals de grans hospitals com Sant Joan de Déu, Vall d'Hebró, el Parc Taulí, etc., comptant amb la seva col·laboració i puguem formar un equip de qualitat. Això és importantíssim. I quin horari? Quin horari us podem visitar? Poden venir tots aquests nens i nenes santcugatencs? Pues, de 9 del matí fins a les 2:15 de 9, ininterrompudament, tenim servei tant de pediatria com d'especialistes. Doncs, noies, moltíssimes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. I ara coneixem la unitat de medicina estètica amb la doctora Assadi i amb la Maria Antònia, que ens explicaran en què consisteix, perquè quina és la manera de treballar? Pues la manera de trabajar nuestra es una manera integral, teniendo en cuenta las necesidades del paciente y aplicando las técnicas más avanzadas y con los años de experiencia que tenemos, pues seleccionando lo que mejor va para cada paciente. Això és important, eh? El pacient sempre té la raó, no?
Efectivamente. Y nunca proponer cosas que el paciente no quiera, siempre informándole bien de todas las opciones que tiene, que el paciente al final elija. Perquè, Maria Antònia, jo sé que oferiu moltíssimes coses a tots els pacients que venen a aquest centre sanitari de Can Móra, en aquesta unitat de medicina estètica. Què oferiu? Oferim un servei una mica de lo que la doctora es complementa, el tractament que fa la doctora en la part d'estètica, apoyant sempre a la doctora i amb el servei que fem. També teniu servei de nutrició, no? També controleu tot això, oi que sí? Sí, fem tota la part de nutrició, de dieta, que fa la doctora, i la part d'estètica el que fa és una mica complementar tot aquest servei. Abans m'heu comentat que és important estar bé per fora i estar bé per dintre, no? Tot el tema del benestar. Sí, perquè si estàs bé per dint, la veritat és que per fora també es veu molt. Es nota, no? Es nota molt. Por supuesto. Doncs, Maria Antònia, doctora Sadí, moltíssimes gràcies per atendre'ns. De res, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I ara ens trobem amb la unitat de medicina bioreguladora i esportiva amb la doctora Glòria Navarro i amb la Mamen Matasans. Les dues són coordinadores d'aquesta unitat. Comencem una mica, que ens expliqueu què feu ara aquesta unitat de medicina bioreguladora i esportiva. Bueno, la unitat de medicina bioreguladora i esportiva té diverses vessants. Ja de fa temps que estem fent una escola d'esquena, classes de pilates, preparació al part i, molt important, tot el que és la recuperació postpart amb tota la gimnàstica hipopressiva. En aquests moments encetarem un nou projecte que és activitat física per persones amb patologies. Això que vol dir? Doncs gent que en aquests moments està patint un càncer, té fibromiàlgia, té una osteoporosi, etc. Perquè és important, vull dir, aquestes persones que ara mateix tenen una malaltia, l'esport és important, no, també? Jo, més que dir que important, és imprescindible. Amb aquest projecte no només és activitat física, sinó que també comptem amb un equip molt transversal de treball, amb un coaching personal, amb un nutricionista especialitzat en oncologia. Tot aquest pack és el que ha d'ajudar a millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. I parlant d'aquestes revisions també esportives, la doctora Glòria Navarro és la que s'encarrega, no? Quin és l'objectiu d'aquestes revisions? Nosaltres tenim clar que s'ha de fer esport i tothom ha de fer esport, perquè l'esport és molt important, però s'ha de fer esport sense risc. Llavors, per fer esport sense risc, s'han de fer un mínim de proves, que és el que nosaltres fem al centre de Can Móra. Fem una revisió bàsica, un electrocardiograma, que dona moltíssima informació, i una prova d'esforç. Perquè ara, amb aquest boom de córrer, hem escoltat moltíssimes notícies. Llavors, vosaltres, des d'aquesta unitat de medicina bioreguladora i esportiva, què recomaneu? Com a mínim, l'electro. És el mínim. Tothom que faci esport, tingui l'edat que tingui, ha de fer un electro com a mínim. Després, si fa assiduament, hi ha una prova d'esforç, que és la que donarà la veritable informació de com respon el cor amb exercici. Si aquestes proves ja no surten bé, ja s'aconsellaria un ICO, per exemple, que també la faríem al centre. Tant és important, abans de començar a fer exercici físic, sobretot en aquest boom, no?, que dèiem del running, fer-nos sempre una prova importantíssima i cada quants anys repetir-la? Si surt bé, la prova d'esforç cada 2 anys. Si hi ha dubtes, cada any. Això és el recomanable, no? Imprescindible. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns, per explicar-nos que és importantíssim, això ho volem remarcar, i que sí, fer esport i sentir-se bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Després de conèixer aquestes 4 unitats del centre sanitari de Can Móra, nosaltres us presentem part del seu equip. I fins aquí aquest reportatge. Però nosaltres ens acomiadem, això sí, un aplaudiment per part d'ells.